Bon dia, veïns i veïnes de la Llagosta. Soc la Raquel Quelart, soc periodista, treballo en un diari i a més soc mare de dues nenes de 6 anys. M'agradaria aportar en aquest vídeo la meva experiència amb el teletreball. Al principi va ser una cosa una mica complicada, doncs ja us podeu imaginar que amb dues nenes petites i havent de complir un horari i uns objectius a la feina, doncs és una cosa complicada, no? Però jo crec que ens estem sortint força bé. El meu marit també teletreballa des de casa i el primer que vam fer és establir uns torns. Jo treballo en un horari, que normalment és de matí, i ell treballa de tarda. Una altra cosa que vaig fer és intentar no treballar en pijama, perquè la veritat és que treballar en pijama psicològicament jo crec que no és bo. Així que cada matí intento vestir-me, no com si anés a la feina, però amb roba còmoda, però amb roba que podria sortir al carrer. I a més intento treballar en el lloc més tranquil de la casa, que és el meu dormitori, no? Llavors tanco la porta, intento aïllar-me el màxim possible durant les hores que he de teletreballar i intentar fer la meva feina el millor possible, no? Com si estigués a la redacció pràcticament. I després, quan acaba la meva jornada laboral, m'he d'ocupar de les meves dues criatures, la Nora i la Júlia. El principal repte que tinc és el que teniu molts de vosaltres que teniu fills, és que intentin passar el mínim temps davant del televisor i davant de l'ordinador. I per això jo crec que és molt important que juguem amb ells, que fem activitats didàctiques, que juguem a jocs de taula, intentem passar el màxim temps possible amb ells, la qual cosa tampoc no és fàcil, perquè a més de teletreballar hem de posar la casa en ordre, però bé, jo crec que aquests dies de confinament hi ha temps per tot. A banda d'això, m'agradaria enviar un sentit pèsam a totes aquelles famílies de la Llagosta que ho estan passant tan malament aquests dies, perquè o bé tenen persones properes de la seva família o amics a l'hospital, o bé perquè lamentablement han perdut a un ésser estimat. O sigui que el meu sentit pèsam per a aquestes famílies i jo crec que tot i així sortirem tots molt més enfortits d'aquesta experiència. Jo estic convençuda que d'aquí unes setmanes ens veurem tots, ens tornarem a veure als carrers de la Llagosta, però fins aleshores jo em quedo a casa.